Avui he recordat el matí que anàrem a la Torre Luengo, amb les càmeres. De tant en tant, quan estic davant de l'ordinador, em poso a visitar llocs que conec amb l'Street View de Google. És com passejar. Este matí he anat a la torre i, de sobte, m'han vingut al cap totes les fotos, les proves de llums, els enquadres i tot el que planejàvem eixe dia. Te'n recordes? Estava superemocionada perquè t'havia agradat molt l'esborrany de guió i el relat original. En contares la rondalla de queixalets, que et feia tanta por. Recordes la pinta amb les pues trencades? Recordes la reixa? En realitat l'excursió fou molt absurda. No necessitàvem la llum ni el color verd dels arbres. L'acció havia de rodar-se de matinada. No sé per què ens semblava una bona idea visitar el lloc després d'esmorzar. Igual és que no ens atrevíem a anar de nit. No volíem veure les ombres estranyes que projecta la llum de la lluna en el pla. És una llàstima que no rodàrem res al final. Ho has pensat mai? Jo sí. I el que passa després, quan anàrem la segona vegada? I continues pensant? Ho veus encara quan tanques els ulls? Jo sí, ho somnie sovint. És sempre més o menys igual. Quan m'adorm, tot va bé, però de sobte començo a veure l'escena des de dalt, des de l'aire. M'hi aprope lentament, com si fera un zoom. I en un segon, pam! Torne a estar en el camí, amb tu. Recorde que aquella vesprada no paraves de xerrar. Havies vist no sé quin especial de l'accident d'un satèl·lit de la NASA i m'anaves contant les teues paranoies sobre els aparells que ens vigilen les 24 hores. Jo només volia tornar a casa. Em feia molt de mal un queixal. Des de la base de la geniva notava una punxada aguda fins a la pols dreta. Tot el cap em palpitava quan intentaves accelerar el pas. En el somni també ho note. Com eixa nit, no ens dona temps a fer ni una foto. Escolta el teu cric i correc al teu costat. En terra, just on van trobar aquella pinta amb les pues trencades, veig la muntanya de dents. Te promet que en el somni sóc capaç de fer zoom i veure-les una a una. Hi ha vora 40 dents. Brutes, humides, allargassades. I sempre acabem igual. Eixim volant i torno a veure tot des de l'aire. Bé, a veure si un cap de setmana que vingues podem tornar. Anem en cotxe i peguem una volta. Si ens avellís, baixem. I si no, no. Esta primavera, un dia que faça bo. I després te convido a esmorzar, d'acord?